Avui al Vallès Educa. Iniciarem el programa d'avui a l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell per conèixer el projecte educatiu Fem Escola, Fem Societat, que implica a tots els alumnes del centre. Al segon reportatge acompanyarem els alumnes de tercer i quart de l'Escola Sant Martí de Cerdanyola del Vallès a visitar el Delta del Llobregat per conèixer l'espai i observar aus. Tancarem el programa a Vilanova del Vallès per conèixer com treballen a l'Escola La Falguera i reflexionarem sobre els canvis educatius que s'estan introduint a primària. Comencem! Iniciem el programa d'avui al pati de l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell, un cop han acabat les classes del matí, per conèixer el projecte educatiu Fem Escola, Fem Societat que ha impulsat l'Ajuntament. Un projecte que neix amb la voluntat d'implicar els alumnes en la millora d'una escola que va estrenar edifici fa poc més d'un any. La proposta del projecte ve a partir de l'alcalde, que ara és el regidor d'ensenyament, també en el moment en què s'està construint l'edifici i que veiem que passem d'un edifici molt més gran que, per tant, té unes necessitats també molt més àmplies a nivell de manteniment, de neteja, d'implicació. Llavors la proposta és, en comptes de que això ho hagin d'assumir sempre adults, hauríem de treballar perquè el mateix alumnat, les mateixes persones, grans i petites, que estan ocupant aquest espai, tinguin una implicació directa sobre aquest edifici. Tenim aquesta escola nova, que l'hem estrenat fa un any i poc, 14-15 mesos. Pensem que va ser un èxit col·lectiu, que aquí ens hi vam implicar absolutament tothom. I ara tenim un edifici que entenem i som conscients que és un privilegi i pensem que s'ha de posar en valor o s'ha de continuar posant en valor aquest treball col·lectiu, aquest bé comú, diguéssim. Consisteix bàsicament en que els nens se sentin més implicats amb la seva escola, que no sigui un espai només on venen a fer classe i ja està, sinó que a més aquest espai sigui més seu. I per tant doncs, entrin a formar part de tasques com el manteniment, endreçar, havíem dit en el seu moment netejar fins i tot, a l'hort. I és quan va sortir la idea de que la muntanyeta aquella que teníem al final del pati, que no l'estàvem aprofitant prou i que tenia moltes pedres i coses de runa, poder fer allà començar tot el tema de l'hort. I després que de cara al manteniment de l'escola, el que veiem era petites coses de millora sobre el funcionament de l'escola. Amb aquest projecte s'ajuda a que tots els alumnes s'adonin que mantenir i millorar una escola és responsabilitat de tots. Uns aprenentatges que han de traspassar les portes de l'escola i ajudar a millorar Ullastrell. És adonar-se de que en un espai on ells hi conviuen hi ha moltes més necessitats de la que ells hi veuen i que hi ha un esforç, que hi ha una responsabilitat. I llavors això per ells és profitós en el moment que ho estan fent a l'escola, dintre de l'escola, perquè quan veuen altres alumnes que fan segons què, ells mateixos són els que diuen ell, compte que això té més implicacions. Si deixes aquest paper aquí vol dir que ha de venir algú altre a escombrar-ho. Perquè sigui un lloc on no sigui només un espai on fan coses, sinó que l'espai formi part també de la seva vida, no? Igual que a casa demanem als fills que s'endrecin la seva habitació perquè és el seu espai, doncs aquí també és un fet de sentir i també valorar la feina que fan altres persones que també formen part de la comunitat educativa. Nosaltres tenim la peculiaritat que som l'única escola del poble i vivim molt relacionats amb el que passa en el poble. Per tant, la intenció és que traspassi les parets. A més, els nostres alumnes, quan siguin grans, seran ciutadans adults del poble i, per tant, hauran d'implicar-se molt més enllà que el simple conviure. I en un poble petit jo penso que tenim l'oportunitat de posar en pràctica el que per mi és el que val, no? Que és que les coses són col·lectives, que sí, que tots tenim una casa, tenim el nostre cotxe, tenim les nostres coses, però que res no té sentit si no pots arribar a això, a compartir-ho o a tenir-ho a disposició del que calgui. És poder fer ciutadans compromesos amb els seus entorns i amb la seva realitat. Segurament una de les realitats més grans per ells actualment és l'escola, però també que això tingui influència doncs, en altres moments de la seva vida. És una mica poder reflexionar sobre aquests temes per veure com ens impliquem en altres situacions. Les tutories de cinquè es parla de com funciona el projecte i quines millores es poden fer en les feines que estan realitzant. El projecte Fem Escola, Fem Societat
dona l'oportunitat de millorar la cohesió de grup posant nous escenaris de treball als nens i nenes. Cada dilluns i ens repartim entre les dues classes com dos grups i un d'aquells dos grups de cada classe, el d'una classe un grup i el de la nostra classe l'altre, fem o hort o manteniment. La cohesió de grup és la base. Sense això no podem construir. Per tant, una activitat d'aquest tipus promou molt el treball en equip, l'ajudar-se els uns als altres, i aquest treball conjunt té un fruit que ens satisfà a tots, conjuntament, no més a uns que a uns altres. A més, el projecte està pensant en que treballin barrejats, no treballen les aules per separat, sinó que ho fan conjuntament. En el tema de cohesió del grup i de dinàmiques, el que passa una mica, una de les avantatges, també és que es creen situacions diferents, també, i això també permet agrupacions diferents i relacions diferents entre ells, i per tant es reforça a vegades relacions que no eren tan habituals en altres situacions. Sí, perquè a més treballen barrejats, en altres moments també es dona l'ocasió de treballar així, però bueno, és una manera més també de barrejar grups i d'anar tots a la una fent alguna cosa que a més és per l'escola i per tots els nens i nenes de l'escola. El projecte Fem Escola, Fem Societat ha estat un procés participatiu de tota l'escola que els alumnes de 5è han hagut de realitzar. Uns infants que davant la proposta han tingut una motivació especial per dur a terme les feines fora de l'horari lectiu i sentir-se responsables. Ells han decidit, han pensat quines necessitats hi ha a l'escola ara mateix i per tant com nosaltres podem ajudar a cobrir aquestes necessitats. Amb la vessant de manteniment, perquè sabem que és una escola molt grossa, tenim un conserge i arriba tot com pot, però nosaltres li podem donar un cop de mà, i amb la part de l'hort, perquè no en tenim, el volem engegar, si ens hi posem, nosaltres podem donar aquest impuls amb un hort que serà per tota l'escola. I poder tenir una activitat en la qual participativa directament, de poder fer coses, de poder manipular i de poder col·laborar amb l'escola, sí, semblava com molt interessant haver sigut una mica el grup escollit dintre de tots els grups de l'escola per fer aquesta tasca. Jo suposo que és el fet de que ells veuen que poden participar de tot això i que forma part d'ells i és la societat. O sigui, els nens quan se n'adonen del valor que tenen ells, no?, i de la funció que poden tenir ells, això només això ja els fa ser més partícips de tot i estar molt més implicats. I fora de l'horari lectiu, això també és molt important. O sigui, els alumnes que estan fent aquest projecte ho fan perquè volen, perquè a casa ho consideren important, ells ho volen fer i per tant els hi permeten i es queden a les 12 voluntàriament per fer aquest tipus de tasques. Bueno, jo crec que el mèrit absolut de la motivació dels alumnes és dels mestres. Vull dir, no tinc cap dubte que el projecte és engrescador, penso que sí, però que com se'ls hi ha explicat als nanos, com els hi hem fet viure des del primer dia, plantejant-lo des de l'arrel, no? Els nanos han pogut triar o acabar decidint quins tallers els interessava més començar a muntar, i de la decisió aquesta que s'ha creat amb el clima d'aula dirigida pels mestres, evidentment, doncs jo penso que hi ha hagut aquesta motivació extraordinària. El projecte a l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell es consolida i promet futures evolucions. Un centre educatiu que de ben segur aviat tornem a visitar. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. Thank you.
El segon reportatge d'avui el farem a l'Escola Sant Martí de Cerdanyola del Vallès. Però no ens quedarem a les aules, perquè avui fem una nova sortida escolar. Concretament, acompanyarem els nens i nenes de tercer i quart a visitar un espai natural de gran importància per a les aus. Som de l'Escola de Sant Martí, de Cerdanyola del Vallès, i hem vingut aquí al Delta del Llobregat perquè uns han acabat d'estudiar el que serien els animals i els altres les comarques. Ho hem encongentat una miqueta i a més vam veure un vídeo sobre el Delta. Tots venien molt entusiasmats. Aquí estem a la reserva del Delta del Llobregat i el que fem és un petit itinerari en el qual expliquem primer de tot què és un delta, com s'ha format, què intervé en aquesta formació natural i també fem una ruta per veure doncs, la problemàtica que té en concret aquesta zona. La visita al Delta del Llobregat es divideix en dues activitats. D'una banda, els nens reben una explicació contextual de l'espai on es troben i se'ls explica les característiques dels animals que podran veure. Un grup comença amb una activitat que són restes biològiques, llavors s'explica una miqueta diferències entre les potes, entre els becs, les diferents adaptacions a l'hàbitat en concret. I llavors es fa doncs, una miqueta d'anatomia d'altres espècies que probablement no puguin veure el delta perquè és difícil com salamandres i animals que, o per casuística del temps o perquè són més difícils de veure, doncs les ensenyem amb restes dissecades, diguéssim. Les sortides escolars, com la visita al Delta, ajuden a que els alumnes rebin uns ensenyaments d'una forma més vivencial i, per tant, més significativa. Poder veure i observar les aus els activa la curiositat i les ganes d'aprendre, fer-ho d'una forma lúdica. Els nanos, a partir del que veuen, pregunten i de les sensacions que tenen. Clar, en un llibre aquestes sensacions són molt menys vivencials, no les viuen. Aquí, en seguida, veuen una cosa i pregunten, i això què és? I això desperta molt, molt, molt la curiositat. O sigui, que l'aprendre, que diguéssim que seria una competència bàsica, aquí sí que l'adquireixen al 100%, perquè de seguida que veuen un estímul, fan la pregunta i després tenen la resposta o els fan investigar. Sí, una mica per lligar el contingut de la sortida amb l'àrea de medi i per lligar una miqueta els continguts, no? I, bueno, els nens aprenen d'una manera molt diferent, no? No és el mateix aprendre un contingut a la classe que veure'l directament. El fet que les escoles puguin venir aquí al Delta del Llobregat fa que l'aprenentatge dels nens sigui molt més vivencial. Allò que només podrien observar en els seus llibres de text o en una pel·lícula, aquí ho estan veient en directe. És molt diferent observar ànecs, àligues, bardes pescaires i poder veure les seves adaptacions, el seu comportament aquí en directe, que no pas haver-ho de llegir un llibre. Per mi una educació, un projecte transversal és el que més influeix en que els nois i noies assimilin bé els conceptes. És a dir, no és el mateix que una professora o l'educació s'imparteixi des d'un llibre, unes classes, un estar quiet, que no experimentar, tocar el desenvolupament cognitiu del nen és molt, molt més productiu, sota el meu parer. Per tant, sí, no és que siguin importants, és que per mi se n'haurien de fer moltes més de sortides de camp. Posteriorment, els alumnes de l'Escola Sant Martí visitaran la reserva natural i podran gaudir dels animals que hi troben. Mira, la primera part ha consistit a situar-nos una mica a l'entorn, no? On era el delta del Llobregat, que era un delta, que hi passava per aquí, tota la història, no? Situar-nos a l'entorn. I a mesura que hem anat caminant, doncs hem anat veient diferents animals. Després hem anat a un mirador d'aus, que és el que els ha entusiasmat més, perquè hem pogut agafar un llargavistes, mirar-los, dir quins aus hi havia, que si els camallargs, que si hi havia pelicans o corcs marins, i els ha agradat moltíssim. El que més els agrada és la white, o sigui, veure els ocells, perquè ells veuen els ocells allà en el seu hàbitat, a poder estenen les plomes per secar-se, veuen que hi ha com petites colonietes o segregacions de les diferents espècies, llavors això els hi crida molt l'atenció precisament perquè és el més experimental que fan.
És a dir, una planta la veuen, però normalment la fauna crida més l'atenció de la canalla i a més, doncs allà amb els prismàtics i com està muntada l'activitat és el que més els engresca en general. La majoria d'escoles fan una tasca en educació ambiental. És per això que visitar els espais naturals ajuda a consolidar els aprenentatges. El delta del Llobregat té una gran importància en la migració de les aus. Saber-ho ajudarà a que en el futur aquests nens i nenes tinguin interès per conservar l'espai. I es tracta d'una zona de gran importància, sobretot per les aus. Està estratègicament ubicada en la ruta migratòria de les aus que hi ha entre Europa i Àfrica. I per aquests i altres valors val la pena preservar-lo. Conèixer entorns que estan tan a la vora i tan immersos, diguéssim, en el que seria l'entorn de l'ésser humà, costa més d'entendre que hi hagi un parc natural, no? I aleshores potser sí que val la pena donar-lo a conèixer més perquè segur que s'aprofitaria més el fet de protegir-lo, no? A l'escola sí que fomentem aquest aprenentatge. Precisament nosaltres vivim al costat del parc de Collserola, que és un altre espai natural. I això es treballa a l'escola i s'ha de fomentar per als nens. I ens serveix molt després a l'hora de fer la pràctica docent. És bo aquest i altres zones dintre del que és la zona metropolitana de Barcelona perquè ells tinguin punts de referència on la biodiversitat o la gestió o la cura de la natura és important. I no ara, sinó de cares a una educació ambiental que ells puguin anar augmentant al llarg de la seva vida. És a dir, aprendre a cuidar, a conservar i a protegir el que tenim al voltant, que és molt important. Apropem per primer cop a Vilanova del Vallès per visitar l'escola La Falguera, un centre educatiu que enguany celebra el seu desè aniversari i que va iniciar el seu camí amb la idea de posar en marxa un projecte educatiu que canviés la forma de treballar dels nens i nenes. L'escola La Falguera es va crear ara farà just 10 anys. De fet, estem amb la celebració del desè aniversari. L'escola es crea fruit del creixement demogràfic de la població de Vilanova i ens porta el departament desdobla l'antiga escola, l'escola de tota la vida de Vilanova, i crea un nou centre. Quan vam començar, el grup de persones que ens vam trobar, vam decidir que volíem fer alguna cosa diferent, i a partir d'allà hem anat creixent, construint i aprenent, i sent el que som ara. És una escola que va començar amb uns barracons, llavors ha anat creixent i ha crescut el que veieu ara. I és una escola que es caracteritza perquè treballem per projectes on, sobretot, donem molta importància al que els nens volen aprendre i ens movem amb això. Donem molta veu i vot al que ells volen aprendre. La nostra escola es caracteritza per treballar, sobretot, a través de la manipulació, l'experimentació i el mètode dialògic. És a dir, partim dels interessos dels nens, dels seus moments maduratius i de les seves inquietuds, i a partir d'aquí construïm tot un seguit d'aprenentatges, sobretot molt competencials, i fent-los partícips del seu procés d'aprenentatge. La pregunta ha de generar l'interès de l'infant, i a partir de l'interès de l'infant anirem ramificant les seves ànsies de saber més, i nosaltres el que hem de fer és donar-li camins, donar-li eines, donar-li possibilitats de coneixement, però no donar-li solucions. I aquesta és la nostra manera de treballar. I què anem a fer-li amb lupes, llanternes, miralls? El Pol Ros ens ho vol explicar? Anem a mirar-nos les dents. Situar l'alumne al centre d'interès ajuda a tenir un infant més motivat i amb millor predisposició a l'aprenentatge. A més, a l'escola es treballa de forma transversal i per projectes, connectant les diferents matèries curriculars sota un paraigües comú. Una forma de treballar que ha de preparar els alumnes per al futur.
El fet de pensar i de creure profundament que el nen és el protagonista, doncs ens fa treballar per projectes, per centres d'interès i per racons des de P3 fins a 6è. Com que també creiem que a través del llenguatge oral es construeix pensament i construïm llenguatge i escrit, parlem molt, en aquesta escola parlem molt. Parlem des de P3 a la Rotllana i parlem fins a 6è, doncs, amb els projectes, amb les conferències, amb diferents activitats. Jo crec que el mestre ha d'intentar callar, no? I són els mateixos nens els que es van formulant preguntes entre ells i tu només fas una mica de guia i de moderador, no? D'intentar que tots participin i que tots hi arribin, però sobretot estirar una mica aquell filet, aquella pregunta, aquella inquietud i saber esperar. Aconseguim tenir el major nombre de nens motivats amb allò que volen aprendre. És una manera de que els enganxes a tots. A mi, si demanes que ells siguin els que et mostrin les inquietuds que tenen i el que els preocupa en el seu dia a dia, a través d'allò pots tibar molts fils i aconseguir que aprenguin i s'engresquin moltíssim. Experts estan dient que hi ha oficis, llocs de treball, que encara no s'han creat, que encara no sabem com seran, però que seran els llocs de treball dels nostres alumnes. Com afrontes aquesta realitat des de l'escola, quan l'escola ha de ser l'espai de preparació dels teus alumnes? L'única manera que tens és donant-los eines. I quines eines si nosaltres no les coneixem? No podem transmetre només coneixements i continguts perquè ja no són suficients. Hem de transmetre alguna cosa tan important com són els procediments, les maneres de fer, les maneres d'aplicar els coneixements que nosaltres puguem transferir i sobretot actituds, actituds de voler conèixer, de voler saber, de voler anar més enllà, que és l'única manera de garantir que els nostres alumnes tinguin èxit en el futur. Un altre dels puntals del projecte educatiu de l'Escola La Falguera és treballar la vessant artística, una potenciació de l'àmbit de plàstica que pretén incidir en la creativitat dels nens i nenes. Un projecte artístic que va des de P3 fins a 6è. L'educació artística sí que és fonamental, és un dels pilars de l'escola i la veritat és que està molt ben organitzat des de P3 fins a 6è, perquè et dona una mica la possibilitat d'arribar a tots els nens, perquè no tots els nens tindran especial talent amb la llengua o amb la matemàtica, i en canvi a través de l'art és un mitjà de comunicació i expressió molt bo. És potenciar la creativitat dels nens i donar-los altres eines, no només aquelles més acadèmiques, sinó aquelles artístiques. I a partir d'aquí vam fer tot el projecte des de P3. Cada curs, cada nivell té un autoassignat que treballem unes coses molt concretes i després a partir d'aquí també el que pugui sorgir dels nens. No? I ens adonem que l'art és un llenguatge universal. I a més és el més proper dels nanos, perquè si bé el llenguatge verbal és el natural, el llenguatge plàstic és un llenguatge que no necessita de còdics per ser desxifrat. I per altra banda, cada un pot expressar com vulgui. Per tant, és un llenguatge que genera igualtat. Vam començar amb nosaltres, com no, els mateixos mestres, però vam veure que volíem més qualitat, perquè nosaltres no som especialistes, i vam començar a contactar amb diferents companyies. Crec que la part positiva d'això és que apropes la visió de l'artista als alumnes, com que tenen aquest contacte directe amb l'artista perquè o van a visitar-lo al seu taller o venen artistes aquí que són els que els porten a terme les sessions de plàstica i les sessions d'art, doncs fa que els alumnes tinguin una visió diferent de la classe de plàstica. Ens adonem que treballar l'art com a projecte, i és així com ho tenim establert, que tindrem a cada curs com a mínim un projecte que estarà relacionat amb l'art, podem treballar tot l'aspecte de coneixement que ens marca el currículum, però des d'una vessant molt lúdica i al mateix temps que ens dona molta informació a partir dels treballs dels propis infants. L'equip docent de l'Escola La Falguera dona un pas més en el seu projecte fent que el treball a primària s'assembli cada cop més a la forma de fer de l'educació infantil. Uns ensenyaments més pausats que donen importància a l'experimentació i la curiositat per aprendre.
De vegades, a mesura que els nens es fan grans, dona la sensació que, com que ja més o menys en saben, són adults i, per tant, es poden presentar els continguts d'una manera molt mecànica i jo crec que ens hem d'emmirallar molt amb la manera de treballar dels petits. És que l'escola no es pot aturar, perquè l'escola és reflex de la societat i la societat ha entrat en una dinàmica d'una acceleració vertiginosa. La societat de fa 10 anys no és la societat actual. Per tant, nosaltres ja no podem ser l'escola de fa 10 anys. L'escola vol intentar que és exportar aquesta metodologia tan manipulativa, tan experimental, tan... no ho sé, ho vaig a descobrir, ho provo, ho toco, perquè si no ho faig, no ho assoliré. I crec que l'escola ha apostat fort per això. Les maneres que s'ha treballat sempre infantil, no? Racons, projectes, centres d'interès, i això, mica en mica, al anar creixent, ho hem anat incorporant també a primària. No? I, evidentment, a primària les necessitats són diferents i els nens són més grans i també necessiten d'altres coses. Però és una aposta que ha fet l'escola per intentar doncs, que també aquest pas cap a la primària sigui molt més tranquil, perquè els nens segueixin treballant d'una mateixa manera. Nosaltres no ens hem inventat res, hi ha moltes escoles que treballen com nosaltres. El problema i els dubtes sorgeixen. I què passa amb els nens de la Falguera quan surten de la Falguera? Nosaltres hem tret el curs passat la primera generació d'alumnes formats íntegrament a l'escola La Falguera. Formats amb el nostre mètode i amb la nostra manera de treballar. Una manera de treballar que va sense presses, que intenta acomodar-se als ritmes de cada nen. I els resultats els tenim per les proves objectives i el retorn mateix dels nostres exalumnes quan venen i ens diuen escolta'm, que m'ha anat molt bé el primer parcial, que m'ha anat molt bé el segon parcial. Aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.